Els símptomes que jo tenia al principi, quan jo vaig començar, era un cansament, però més que res era com si la força de gravetat en xuclés. O sigui, em costava caminar. Saps quan estàs en una piscina i quan intentes sortir de l'aigua, que et xucla? Doncs aquesta era la sensació. Jo anava caminant i semblava que portava un pes a sobre. I, i un, un, no sé, anímicament estava com, de baixón. En el meu cas, la, amb el que m'ha afectat molt ha sigut el muscle eh? i els pulmons. O sigui, notava que arriba un moment que em tapava molt, i encara em passa, eh? però molt menys, em tapava molt de pulmons, Eh? I, i llavors, en quan, a veure, quan el muscle pues, pues em notava, a veure, sempre em noto un formigueig, eh? passigolles en el muscle, que és, crec que és degut de la, de la inflamació a mi quan la van diagnosticar va ser amb una visita rutinària amb la doctora Herrero, de dermatologia, amb una visita rutinària pel lupus, perquè a més tenia una psoriasis, li vaig dir que tenia uns símptomes i em va dir, ui, un moment, em van ingressar i em va derivar amb el doctor Grau. Perquè primer es pensaven que era derivat de la psoriasis, però d'abans el doctor Grau, de medicina interna, em va fer una sèrie de biòpsies, analítiques, em va fer de tot i em va dir com es deia la meva infermetat. T'incapacites sobretot la mobilitat, però molt. Eh? i, i llavors també en el meu cas em vaig tenir també una disfàgia molt important. Llavors, doncs, que era l'hora de menjar, de beure. Eh? beure, uh, eh? tenia que posar passant a l'aigua i tot així és un problema per, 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 per brutal i en quant al menjar doncs, tenia que ser triturat i tot i així també van bueno, unes dificultats tremendes, o sigui un dinar podia durar dues hores i petit. El tractament que em van donar eh, el vaig començar amb corticoides. De seguida, amb una sessió forta de corticoides que és antiinflamatori. Després em van donar immunodepressors, una sèrie d'immunodepressors perquè com això ataca el meu sistema immunològic, ataca, doncs era com, per, com un, un trasplantament perquè no ratxessés. Després em van tractar amb ciclosporines i després, com això vaig seguir perquè vaig fent brot, eh, em fan uns tractaments que es diu retoximat, que això abans m'ho feien quasi bé cada dos anys, quan em pugen les creatintinasses molt amunt, em fan aquest tractament eh, que em dura un dematí, que estic allà enxufada unes hores, i llavors tardo a baixar i normalment el cicle és ara cada any i mig me fan un tractament d'aquests. En el meu cas, me la diagnosticar quan vaig vindre al clínic de seguida. Eh? O sigui, jo primer vaig anar vaig anar a l'hospital, a la zona, i bueno, pues no, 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 no van acertar, pobres. Després vaig anar a la doctora del, del CAP, del centre d'atenció de primària, i aquesta doctora sí que ja va veure, amb el que li vaig comentar, que va veure que tenia una limitació molt gran doncs, per, a la mobilitat, eh, o sigui, em va demanar que em tombés amb una camilla i no podia. Eh? I a ella ja va veure que, doncs, que hi havia alguna cosa que no anava bé i em va derivar, bueno, que va dir que vingués al clínic, sense dubte. Quan arribo al clínic ja tenia molts símptomes doncs, que eren eh, la debilitat total, de, doncs, a l'hora de caminar i de, i de fins i tot de tocar-me el nas. Això, això em, va cost... em costava molt fer-ho ja. Això per un costat, després per un costat, tenia unes marques vermelles aquí al pit, coll, a darrere l'esplena, al nas eh? i a les mans. I jo crec que amb això, i també amb arreu anà... dels anàlisis que acabaran veure, que hi havia una cosa que es diu creatina, finassa o quinassa, que les tenia molt alta. Vaig de cuidar molt, però bueno, el de fet segueixo fent vida normal, camino, la feina la puc fer perquè ara els braços els tinc bé, he anat a fer una mica de recuperació, amb cuidado, però la meva vida segueix. Jo crec que estic tenint les limitacions que tindria, si no per enfermetat per edat. El tractament es basa en, bueno, fins avui, eh? estic prenent cortisona, immunosupressors i llavors al principi també van fer diverses sessions d'immunoglobulines eh? i d'un principi amb això estic funcionant força bé. estic de fet, a dia d'avui faig vida normal eh, amb limitacions, però faig vida normal i encantat de fer-ho perquè va haver una temporada que no ho pensava pas. Que confiï molt amb, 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 els metges, vull dir que ho estan portant, surten els medicaments i que això es passarà, que en el moment que està tan de baixón pensi que, que això són puntes, a mi que era com una serra, i llavors, què es passarà? Primer de tot, a, a veure, és com tot. A, crec que l'afirmatat, la, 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 la o quan hi ha un brot, té un procés. I arriba un moment que, quan et sents afectat per una afirmatat, que, a més a més, que no en tens ni idea de què és, que un baixón. Però això és part, de, part del procés. Has de tindre un baixón i després ve la pujada. I has de tindre sempre una actitud positiva.